Eso porque cuando han presentado el inventario en Morella, me he sentado un inventario, mira, un inventario de cada 80 años. No, señores, no es un inventario, es un documento que constate pues, que el radicalismo no va no conduce a res, no está la destrucción. Bé, yo simplemente desechar que caudicen del inventario, agrair, como he dicho que me va a recordar, a toda la gente que ha participado en la correcció, que aquí estem les persones, les visibles, els visibles, els que figurem una mica, no? Els que han participat i tal, però en els crèdits veuran vostès que hi ha moltíssima gent que no està així en aquesta taula, que ha participat hores de correcció, de repassar textos, hores de tractament fotogràfic, hores de buscar en l'arxiu de Mossèn Milian, el segur de Mossèn Milian, Antonio, Juan, Manolo, de buscar documentació perquè nosaltres poguem realitzar aquesta obra. Jo crec que és un empenyo conjunt de molta gent i que ha tingut un fruit en aquest magnífic llibre que és l'inventari de Mossèn Milian, que servirà de base a molts estudiosos i a molta gent que tingui curiositat per el patrimoni i l'art de la premsa de l'estiu. Moltes gràcies i bon dia. Té la paraula Mossèn Josep Palanyà. Bon dia, senyor cardenal. Estic satisfet que ens acompanyi perquè cardenal que visca de Barcelona però abans visca de Tortosa. I per tant, la seva presència fa present d'alguna manera també ara el que fa va ser bisbe que li va encomanar a mossèn Milian i va fer l'encàrrec de l'inventari, com Fèlix Bilbao. Companys, amics i amigues. L'inventari de mossèn Milian certament va estar 80 anys dormint. En part perquè no trobaven la manera, o no es trobava la manera, d'editar allò del qual sospitaven que faltaven els elements gràfics. Semblava que s'havien perdut les fotografies, tenien les fitxes, i semblava que les fitxes sense fotografies no tenien un sentit ple. Però el cert és que tothom fèiem servir aquest inventari. Hi havia còpies i recòpies, perquè són recopiades algunes. Una la tenim a l'Arxiu Diocesà, l'altra la tenia la família. Bé, aleshores, tothom la fèiem servir quan parlàvem del que havia a les parròquies. Sobretot historiadors de Tortosa, historiadors de Castelló. L'inventari en part també va dormir perquè mossèn Milian, el qual pot ser que ha pogut estar més aprofitat, sempre ho he dit, com a recercador, investigador i eclesiàstic dins dels nostres mateixos arxius de Tortosa, va haver de buscar-se una mica la vida a Roma. I l'home era molt treballador. Jo me n'adono ara com a arxiver que a l'arxiu diocesà hi ha molta cosa encara per fer i a l'arxiu capitular déu-n'hi-do. I amb el treballador que era mossèn Milian, doncs segurament tindríem més feina feta a casa nostra. Però les circumstàncies van ser les que van ser. En quin espai mossèn Milian fa la gran tasca que generosament li han regalat Almenar, a punt de tocar segur, i des del port de Morella fins a la mar. En una diòcesi que tenia en aquell moment 182 parròquies repartides en 12 arxiprestats i en aquell moment estaven servides per 516 sacerdots, dels quals el 36 se'n perdrien màrtirs, 301. L'itinerari, per tant, que havia de fer mossèn Milian era un itinerari llarg, llarguíssim. En camins i carreteres molt difícils. En aquell moment, pocs serveis, cotxes particulars, pràcticament cap. Cotxes de línia, molt escassos i molt lents. I hi havia llocs on s'havia d'accedir per camí pràcticament de ferradura. Per tant, dificultat
en l'execució de l'encàrrec del bisbe Fèlix Bilbao. Els itineraris que va fer servir pràcticament, i s'entén, coincideixen amb els que feien servir ja de segles A els bisbes per a les visites pastorals. Perquè ell, tota la setmana, excepte el diumenge, que procurava estar a Palanques, on era rector, un poble petit que li permetia fer la feina, ell es repartia la tasca per les parròquies que podia visitar, per continuar la tasca el dia següent. Per tant, els itineraris són els que van per arxiprestats i per zones d'arxiprestat conforme es feien les visites pastorals. Majoritàriament les parròquies eren rurals, que encara tenien parròquia, perquè les parròquies aquestes van desaparèixer per l'escassesa de sacerdots i per també de